ja. Gràcies. Bona nit, bona nit, bona nit, bona nit. Gràcies per venir al PI, al programa inesperat. Inesperadament, fa un minut abans de connectar aquest programa, m'han dit una cosa. Sisplau, em pot donar el seu DNI, si és tan amable, i si no és amable, li robaré directament. Gràcies. Podem comprovar que aquest senyor... Senyor, senyora? Senyor, molt bé, bona memòria. Josep Maria Fernández Pi, el primer programa inesperat que ve a aquest plató. Gràcies. Gràcies. Bé, té vostè com a premi, és el primer premi que donem, un paper pel programa de la setmana que ve. Tingui aquest paper. Gràcies. Vull fer una altra crida. Charlie, Charlie. Charlie, posa'm la musiqueta, que estic calent avui. Posa la musiqueta. Aquesta, aquesta m'encanta. Oh, vaya, vaya. Aquesta és la banda sonora de la cançó titulada Je t'aime, moi non plus, traduïda al català. Soc Jaume i tinc el Canal Plus. Atenció, perquè vull fer una crida. Guille Milky Way, extraordinari músic, gran persona. Guille, ens coneixem, ens seguim a Twitter. Si vols venir qualsevol setmana de les properes al programa Inesperat, aquí t'esperem. Gràcies, Guille. Fins ara. Gràcies. I a més, ara el que faré... Seuré i diré... Que passi... Disculpeu que us doni el cap, la meva calva. Que passi el primer aspirant, sisplau. Suficient, suficient. No ens passarem tot el programa aplaudint. El seu nom, sisplau? Manolo. Manolo. Superman Olo. Molt bé, vale, vale, ja està. Supermanolo. Supermanolo. Soy Supermanolo, el del Superbombo. Sí, molt bé, ja queda entès. On treballa vostè? On treballa vostè? Tengo un supermercado, Supermanolo. Sí, clar, ja, molt bé. Sí, a més té les inicials de Sergi Mas, també. Molt bé, sí. Ja està. Vinga, va, què es vol cantar? Bé, no, no, no cantaré, eh? No? No, vull fer una adaptació en percussió de l'ària La reina de la noche, La reina de la nit, en català, de la flauta màgica de Mozart. Arriscada proposta. Endavant. Sí, jo l'he titulat, com que és en percussió, l'he titulat el tambor fantàstic. En comptes de la flauta màgica, el tambor fantàstic. Faci el que li doni la gana, però faci-ho ara. Un moment. És que estic molt nerviós, eh? Relaxis, però que es pugui veure. Sí, la meva càmera on està? Tinc càmera? No té càmera, faci el que vulgui. Primer faig un redoble. Sí. Bé, és que la meva mare sempre m'ho diu, o ets Manolo o ets Superman, però les dues coses no, perquè no controlo la força. Gràcies. Ho puc provar per aquest cantó, si vols. Sí, bé, faci el que vulgui. Si ho vol provar... Puc venir, sí, a veure, sí. Sí, pot venir la setmana que ve, però a la rotonda, al costat de Sant Cugat. Gràcies. D'acord, no mira. Gràcies, gràcies, gràcies. Gràcies, gràcies. Següent, sisplau. Següent, cuidado, senyora. Señora, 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 señora. Buenos días, buenas gracias, buenas noches. Y madre de Dios... Però un moment. Tingui pau, tingui calma. Madre mía, así de cerquita no se te ve más guapa. Madre mía, tengo 10 años menos y te tumbo ahí en el suelo con un lenguado y te poseo. Bueno, vale, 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 vale. Molt bé, faci el... Madre de Dios bendito. Sí, bueno, ja, sí. Es diu Chicha, es diu Chicha. Faci el que vulgui, ràpid... Guapo. I de cara a barraca, vale? Rogelia me llamo. Rogelia, el seu nom, molt bé. Rogelia me llamo. Rogelia se llama. Rogelia me llamo, porque ya de pequeña... Sí. Parece ser que me parecía yo a una muñeca de Mari Carmen. Doña Rogelia, es calcada. Y mi padre dijeron, pues de pequeña, ya de bebé... Sí. Era igual. Clar, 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 clar. Que ara mismo. Molt bé. Què ens vol interpretar, Rogelia? Una canció! Sí, clar. Sí, una cançó. Molt bé, això... De Nino Bravo. De Nino Bravo. El títol de la cançó, sisplau... Rogelia. Rogelia. Vostè es diu Rogelia i la cançó es diu Rogelia. Però no, què està dient? Bueno, pues no s'enfade. No s'enfade. Madre mía, 10 años menos y te empotraba con... Bueno... Sí, no, ja, molt bé. Eso, un cuerpo y no el de bombero. Vale, molt bé. ¡Vamos ahí! Sí.
A què esperen? Bueno, va tot el tempo. Ah, el tempo. Fa, avui ha estat a punt de nevar, quan vulgui. Rogelia, ja està. Ja està, molt bé. Gràcies. Ja la trucarem. Gràcies. Per llarg. Sí. Per llarg. 10 anys menys. Sí, 10 anys menys. Sí. Vagi al tanto. Un programa mogut avui. Hola. Hola, disculpi, bona nit. El seu nom, sisplau? Quins nervis, no? Hola. Quins nervis, amo. Un moment, que és que... Bueno, jo... El seu nom, si és tan amable... Sí, em dic Xuxana. Perdó? Xuxana. Però tothom em diu Xuxi. Molt bé, mira, el que jo menjo cada divendres. Xuxi. El que jo menjo els divendres. Xuxi, molt bé. Xuxi. Sí. Aleshores, bueno, soc de Càlis, De Càlis, com bé apunta el meu accent super de Càlis, sí. Sí. I bueno, jo us cantaré, com que soc de Càlis, una xirigota, però especialment preparada per OT, ¿vale? Que, per tant, serà una xirigote. Xirigote, ja, molt bé. Està molt bé, doncs... Xuxi o Xuxana. Ho has tirat o no? Molt bé. Doncs quins nervis. Prenem nota. Mira, su i tot, eh? Ai. Oh. Molt bé. Quan vulgui, cridi a les seves amigues i canti. Perquè, bueno, ho tindré apuntat, això. Som Xuxi les 4. Xuxi les 4. No Xuxi 4, Xuxi les 4. Vaig buscar les amigues perquè es canta molta gent la xirigota. Oh, quina suor. Ai, bueno. Molt bé, aleshores hem d'esperar a la nostra concursant Xuxi que ens interpreti amb les seves 4 amigues. Ella sabrà com les porta aquesta cançó de la qual encara no ens ha dit el títol. Ja arribem, eh? Sí, m'agrada. Molt bé, molt... Geni, tia, ponte recta. Ves que és molt pràctic. Molt Gani, pràctic. Geni, tia, jo, ponte recta, sempre igual. Sí, Geni, tia, venga, va. Vamos ya, eh? No caigui. Ah. Hey, hey. Tun, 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 tun. Hey. Tun, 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 tun. Hey. Perdoni, quan vulgui pot començar la xirigota, no, és que... Joder, tia, Geni, tia. Joder, sempre igual. No, és que saps què passa? Que hauria d'arrencar la Geni. El que passa és que li agafa com una espècie de miedo escénico. Ja, pues si no que arrenqui Shakira i és que Geni, igual està Cornellà, Shakira, i no pot avançar. Joder, que nos está viendo toda la 2 por la TDT, ¿vale, tia? Joder, bueno, no me hagas esto. Hi ha xirigota o no hi ha xirigota? Bueno, és que, claro, vamos a volverlo a intentar, ¿vale? Vinga, a veure si tenim sort. Vinga. Tia, por favor, Geni, no, venga. I, uf. Hey, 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 hey. Hey. Escolti, sempre és així, la cançó, sempre és així. Escolti, hey. Xuxi, gràcies per la seva intervenció. Que passi el següent, sisplau. Gràcies. El següent, si és tan amable. Aviam si és possible tenir un quart participant. I va molt accelerat avui. Gràcies, Xuxi. El seu nom, sisplau? Joan Tena. Joan? Tena. Tena, molt bé. Doncs quan vulgui, si és tan amable. Canto? Si vol, sí. Si vol, sí. Tiqui, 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 tiqui. Bé, jo crec que amb 4 notes musicals, amb 4 notes, ja queda prou clar que el convidat d'avui, el que ha passat a la final i el que ha creuat la passarel·la és Joan Tena! Com estàs, Joan Tena? Com molt bé, estàs? Molt bé. Gràcies per venir al programa inesperat. Com veus, és molt inesperat tot el que està passant. Sí. Com et va la vida? Bé, vaig fent. Tu, els teus orígens musicals són de la segona edició d'Operació Triunfo, però d'això ja han passat 16 anys, més o menys. Sí, quasi. Gairebé 16 anys. Sí. Suposo que el teniu al cap, el teniu... Però, clar, algunes de les persones que estan al públic tenien igual... 4 anys, quan... a la segona edició de OT. Jo vaig trobant la gent que em diu... A la meva mare li encantaves. Ah, sí? Sí, vol dir que ha passat temps. Ha passat temps. Bueno, i com ho portes? El pas del temps, la teva relació amb la música, que continua, i a més és professional. Com portes tot? Doncs això, a nivell de sortir de Catalunya... a tocar per fora, poc, sí. Perquè també doncs la meva vida personal, diguéssim... T'has casat, sí, igual. Vaig trobar l'amor. Oh, que maco!
Jo també. El vaig perdre després, però jo el vaig trobar, sí. I tinc fills també. I... Oh! L'amor, els fills... Quants fills? Dos. 5, 14? Dos. I es diuen Pi, també, com aquell senyor del principi? No, Elma i Noa es diuen. Molt bé. Ainhoa, oh, Ainhoa. No, Elma i Noa. Elma i Lluís? No. Elma i Ainhoa. Molt bé, Ainhoa, quina casualitat que Ainhoa sigui el nom d'una de les teves filles. No ho és pas. Ah, no? No. Elma... Ah, Ainhoa. Ah! Ainhoa. Se lo torrino! Otorrino! Bé, Joan, no has deixat de cantar? No. No has deixat... És que estava cridant a l'otorrino. Jo tinc un 25% que he perdut l'oïda. De quina? De la dreta. Vale. Per cert, mira, com que es diu doctor García... Disculpa, Charlie, si ets tan amables, per favor... Doctor García, otorrino particular meu, si vostè vol venir a qualsevol edició del programa Inesperat, aquí té una cadira. Gràcies, otorrino. Una abraçada. Bé. No has deixat de tocar. És a dir, toco locals. Sí, però amb la tonteria portes 16 anys, com a mínim que sabem, que has començat a donar-li la guitarra. 21. I quants anys tens ara? Quants anys? 40. 40. Molt bé. Com vius aquest procés musical de la teva aparició a OT? La pujada, la baixada, ja parlarem després d'OT. Però com ho portes tu tot? Doncs clar, hi ha hagut èpoques diferents. Abans d'entrar al programa tocava locals, ara toco locals també, sí. Però clar, des de l'altra visió i des d'un altre moment de la meva vida també. I com portes el tema de l'assetjament, entre cometes, mediàtic? És a dir, com portes aquestes pujades, baixades? Bé. O sigui, al principi sí que, quan vaig sortir del programa, era una bogeria. Sí. La cosa es va anar calmant, també, i ara és una cosa més normal. La gent s'apropa... No trobes a faltar aquella bogeria de... Uah, Joan Tena! O no passava això? Bueno, era divertit. Era divertit? Sí, passava. Vas treure profit d'algun... No parlo de sexe. Bueno, sí, parlo de sexe. Sí, parlo de sexe. No vas treure profit rèdit professional, personal, no? No. A nivell professional, sí, no? Sí, d'ofertes a nivell professional, però a nivell personal no. No? No. Com t'han anat les vendes, la teva carrera professional, com t'ha anat? Bé, estàs aquí, per tant, malament no t'ha anat, aquell trampolí d'OT. Bé, la veritat és que el tema del programa em va anar molt bé per evolucionar amb la meva carrera a nivell de que la gent... conegués el que jo feia, sí. I avui dia em va molt bé perquè tinc portes obertes també quan vull ensenyar alguna cosa nou. Escolta, Joan, m'han dit, i de debò, t'ho prometo, paraula d'honor, que et tregui el tema, no sé de què va, dels entrepans de l'Hospitalet. De què va, això? Com? Bueno, si tu no ho saps, és que m'han dit, pregunta-li sobre els entrepans de l'Hospitalet. Ara no hi caic. No saps de què va? No. És que jo tampoc. Pregunta-li entrepans de l'Hospitalet. Doncs no ho sé. Molt bons, no? O sigui, jo he viscut 15 anys a l'Hospitalet. Jo també, sí. Bueno, doncs matarem la pregunta. Boníssims. Pensava que tenies una meravellosa història d'amor sobre els entrepans d'Hospitalet. Que me'n recordi jo, no? Sí? No ho sé pas, eh? No. M'han dit que tens un estil... Bueno, m'han dit no. Evidentment, tens un estil musical molt concret, molt concret, i tu has arribat a dir... a rebutjar propostes que t'han fet algun company, alguna discogràfica, per cantar amb cert estil. Sí, bueno, quan vaig sortir del programa vaig rebutjar coses que en realitat no... Pensava jo que no em tocaven. Sí. Com... Què t'han ofert? Fer pel·lícules, per exemple. Fer pel·lícules? Sí, fer papers protagonistes de pel·lícules que després han fet uns altres. El que dona o té, el bueno, el feo y el tena. Sí. Que jo li vaig dir al director, oye, a mí me estás llamando porque yo no soy actor. Le dije, no soy actor y tal, y me da mucho respeto. I sí, de cantar, per exemple, en el primer disc m'oferien cantar cançons que ja estaven fetes i tal, i jo vaig dir que jo volia cantar les meves cançons. Canta aquesta. Una mica et vas veure com Joselito, el niño cabezón, no? Joselito. Clar. Per cert, un segon. Joselito,
tinc una crida. Charlie, sisplau. Joselito, si vols venir a aquest programa, avisa'ns amb temps, perquè igual no hi ha cabuda a la teva cadira. Gràcies, però si és possible, t'esperem aquí a l'estiu, al programa inesperat. Un petó, Joselito. Joselito. Quina veu, eh? Bueno, ja saps que el mercat és així. Als anys 50, 70, tot se n'aprofita. Quan hi ha un boom, sí, criden a Joselito. No t'estic comparant amb Joselito, eh? No, tindries, bueno, aquella veu de... Una mica complicada. Has seguit aquesta edició d'OT? Sí, l'he vist, l'he vist. Molt diferent a la teva, molt semblant. Hi ha hagut, des d'aquesta edició de Televisió Espanyola, la número 17, hi ha hagut un boom que s'ha disparat a índexs d'audiència extraordinaris, a comentaris no només per les xarxes, sinó pel carrer. És a dir, tots ens hem enamorat d'un cantant, d'una cantant d'OT. Sí. Com ho has viscut, tu, això? Jo primer ho vaig veure per curiositat, no? Sí. Per la meva cosa personal, també, sí, sí. I l'he seguit. L'he seguit, m'ha agradat molt. Penso que hi havia molt de nivell. Sí, eh? I no sé, m'ha semblat una edició molt maca. Tenim a la nostra analista de xarxes, el programa que es diu Gina Tos. Gina, sisplau, endavant quan vulguis. Hola. Hola, bonica. Hola, què ens portes, què ens portes, Gina? Què tens avui? A veure, tu saps que cada setmana analitzo les xarxes del convidat, en aquest cas Joan Tena, que a Twitter ets @joan_tena1. Sí. I hi havia un altre Joan Tena? Sí, jo, però no me'n recordo de la contrasenya. Ah! Acostuma a passar, acostuma a passar. Això acostuma a passar, també. A Twitter, bàsicament, publiques el que publiques a Instagram, que és on realment ets més actiu. Oi que sí? Ets molt més d'Instagram? Sí, ara sí. Ara sí. Abans més de Facebook, ara... Bueno, més a l'Instagram. Sí. Jo era de Tinder, però ara ja vaig més cap a Instagram. No entenc la rialla quan vosaltres també ho sou. I ara que comences allò de Facebook, jo a Facebook vaig trobar... Bé, he trobat molts vídeos teus cantant, tocant la guitarra, ets músic, suposo que té lògica, però he trobat un vídeo, atenció, que m'ha agradat moltíssim. Mira'l, mira'l. Aviam. Què passó? Què passó? El vent. Però tu veus que com això i ho penges, eh? Sí. Hi ha un error, però ho penges. Sí. Eh? Bueno, em va fer gràcia. Sí? I em va fer molta gràcia perquè a Instagram vas penjar precisament aquest mateix vídeo i la gent et comentava... Hi ha un comentari que m'agrada molt que posa la guitarra muy bonita y las pinzas de la ropa también. És que feia molt de vent. I si no es movia la pàgina. Però clar, ja es veu tot el truc de com realment està gravant els vídeos. Sí, sí, el vent és fotut, eh? Se't mou el cabell, en fi. Què més, Gina? I també volia parlar del teu canal de YouTube. Perquè tens, això, no? Comentava molts vídeos de tu, cantant, qui et vulgui seguir realment pot trobar coses meravelloses. Hi ha vídeos que jo crec que quan no siguis cantant et podries dedicar a l'humor. Perquè mireu això. Bueno, como podéis ver, me he cortado el pelo. Me he pasado, a lo mejor, ¿no? Voy a ver si consigo a alguien que me preste un gorro, una gorra o algo. Si me pongo en la cabeza algo así como Ronaldinho, igual queda bien, ¿no? Algo así, ¿no? ¿No? O me compro una gorra y le pego unas rastas. Entonces he pedido el gorro a este señor, pero no me lo presta. Porque mi pelo está... Así tiene el pelo. Ya está. Me pongo un pelucón y listo. Así mola, ¿eh? Esta sería otra opción, que es pintarse a alguien en la cabeza. Es algo inquietante, ¿eh? Por eso. Mucho. Bé, bé, molt bé, molt bé. Escolta, el que ve... Pots posar-te... La qüestió és... Sembla un mariachi, ara. La qüestió és no passar fred. Si no passes fred, tira endavant, home. T'anava a dir, li podries demanar consell a Sergi Mas, que és calvito. Vale. Deixem. Què més, Gina Tos? Què més? Doncs a veure, jo a part d'analitzar les xarxes, quan surto d'internet, em dedico a jugar a videojocs. Vale. I tu tens molt en comú amb Super Mario. Ah, sí? Sí, perquè mira, xaval, jo sé que has firmat molts discos, però estic segura que no has firmat mai el videojoc d'Operación Triunfo. Ostres. No!
no 6, no, Operación Triunfo 2, on surts tu... Sí, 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 no, no, és molt, molt bèstia. Aquí hi ha tots... O sigui, hi ha la Helena Gadel, hi ha la Beth, hi ha Manu... Ja, estàs tu, Manu, estàs tu, Manu, molt jovenet. O sigui, és una cosa, no, no, i a més l'he aconseguit amb el libreto, tot, o sigui, m'ha costat pillar, molt. Vas pillar d'aquí, no? I a mi m'agradaria. Bona troballa, Gina, molt bona. L'he jugat, eh? És horrorós, però... És horrorós. És molt bona i jugues molt bé. Necessito que em firmi, per favor, aquest moment. Firma, firma aquí, posa el teu nom. Directament. Molt bé. Mira que guai. Estupenda la proposta, estupenda la troballa. Gina Tost, al joc de OT. Gràcies. Gràcies, Gina. Quan vulguis fem unes partides. Vale. Gràcies, Gina Tost. Bé, gràcies. Bueno, una maravilla seguir l'entrevista, però veig que no serà possible. Si està la mecla... Hola. Què tal? Molt bé, sempre rient. El teu nom, el seu nom, perquè ja em perdo, eh? Anna Gras. Anna Gras, clar, sí, sí. Quants programes portem ja? Sí, sí, pensava que era Susi. Ai, senyor. Digues, Anna Gras. Bueno, res, et venia a dir una cosa, que és que portes com 10 minuts fent-li una entrevista al Joan Tena i no li has preguntat el que vol saber tothom. I què vol saber? Què vol saber tothom? Ahà, què vol saber tothom? Aquí, aquí. Música de misteri, Charlie. Hi va haver marro a Operación Triunfo 2... Això és el que vol saber la gent. Vols dir? Tranquils, sí, tranquils. Sí. Ho sabrem i ho esbrinarem gràcies a la nostra ja mítica secció Joan Tena ho destapa tot té. Ben jugat, ben jugat. Sí, sí. Ho destaparàs tot, sí, no? És el I que tant, vol saber la gent? Sí, sí, sí. Jo crec que sí, jo crec que sí, perquè... A veure, Joan Tena, una pregunta. És veritat que després de tants anys encara compartiu tots els amics... I fixeu-vos que fico cometes. Sí. Tots com... els amics d'OT. Sí. Un grup de WhatsApp. Sí, el tio. Ah-ha! Ah-ha! Però deixa que contesti. No, ha dit que sí. Ha dit que sí, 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 sí. Sí. I no és menos cierto que cada dia us envieu centenes de missatges? Sí. Bueno, ja, però tenen dret. Hasta ahí puedo ver, señoría. No pots llegir més, però no es pot tenir un grup de WhatsApp sense parlar de sexe? Encara teniu el mateix grup de WhatsApp els d'OT2? Sí, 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 sí. I aneu comentant... Bueno, això deu valer... Or! I ara ho anem a descobrir. Ah? Atreveixes a apuntar-te al detector? Sí, oi? Val. No esperava menys de tu. Mira, farem la següent cosa. Va, jo em poso aquí, tot estupenda, estratègicament asseguda. Cuidado, Anna, cuidado, Anna. Ja. Cuidado. Em sembla que em quedaré dreta. Sí, millor. Per això et deia, millor, Anna, millor, millor. Molt bé. Val. Ho farem de la següent manera. A la pantalla aniran sortint les cares dels teus companys d'OT2, d'alguns d'ells, perquè éreu un fotimer. No tots. Tampoc és plan. Tenim un... Hem posat cinc, cinc. Bueno, un cinc, per exemple. Sí, està bé. I els has de definir amb una sola paraula. Una sola, Joan Tena, eh? Una sola, que els artistes us lieu molt. Molt bé. Una sola. Bien, bien. Val? Si entre algun de vosaltres hi hagués hagut marro d'algun tipus, de cop i volta, amb aquest sistema tan... sofisticat. Diguem-ne, sofisticat, ho és. Electromagnètic, bueno, o com es digui, sonarà la bocina de manera espectacular. Rotllo així. Si hi ha marro, si no, no. Pots recolzar el braç, perquè si no se t'adormirà i no tindrà efecte. D'acord, preparat? Sí. Atenció! Primera fitxa. Ainhoa, la guanyadora. Inesperada. Inesperada, molt bé. Ah. Següent. M'agrada, m'agrada aquest adjectiu. Manuel Carrasco. Manuel Carrasco. Constant. Constant. Això no sé si li he posat les piles. De moment no sona, de moment vol dir que no hi ha marro, no hi va haver-hi marro. Següent fitxa. Bet. Bet. Original. Ah, espera, que tremola. Ah? Ah, no, és que està buscant el wifi. Ah, no, no. Això no va, eh? Quart protagonista. Següent fitxa. Pam. Això no va. Mai Meneses. Diferent. Mai Meneses. Això no. No, tampoc. Val, següent. Carai, sí que no... Helena Gadel. Oh. Evolutiva. Estàs segur, evolutiva? Evolutiva, eh? L'Helena ens ha preparat el següent vídeo per tu, sabent que venies. Ah, va bé sabent. Quería darte un abrazo, darte un besito enorme. Seguro que te lo estás pasando súper bien, porque el Sergi Mas y la compañía que le rodea están, vamos, para allá.
Y nada, darte un beso muy fuerte a tú, Joan, y a toda la gente del programa. Muchas gracias, Elena Garel, ¡echa la caña! Em sembla que l'Elena venia a fer una marató o alguna cosa, no? Sí, està molt cansada. Ara, Joan, què tal? Sí. Bueno, última fitxa. Aviam. Ja l'hem vist, eh, l'Elena Garel? Sí. Joan Tena! Ara! Sabia que funcionaria! Això vol dir que va haver-hi marro amb tu mateix. Exacte. Ah, ja ens ho explicaràs. Estupendo. Gràcies per aquest magnífic treball d'investigació, Anna Gras. Moltes gràcies. Adéu, adéu, adéu. Bé, això vol dir que va haver-hi, sense noms, no cal, eh? No cal, perquè ja han passat 15 anys. Sí. Va haver-hi sexe? Sí, van passar coses, sí. No, una cosa són coses i l'altra és sexe. I l'altra és sexe dur. Jo et pregunto només si va haver-hi sexe dur. Això no ho sé, no ho vaig veure. I sexe fluix? Sí. Uah, uah. Ja m'estic posant. Me miraré ara totes les cintes d'OT2. Jo no, eh? Tu no? Molt bé. Jo ho vaig sentir. Escolta, els teus discos m'ha sorprès molts que toques tots els instruments, però tots són tots. Sí. Algun que... Bueno, tots... Hi haurà algú que no toquis, dirà, no, potser el oboe no el toco. Ah, no, clar, no toco tots els instruments, toco tots els que he gravat en els discos. Vale. I, per tant, quins podrien ser? La guitarra, el baix, la bateria, el piano, l'harmònica... No sé. L'harmònica naranjo, és molt maca. Escolta, dels teus discos m'ha sorprès molt que toqués, com t'he dit, tots els instruments. Segurament... A tu t'agrada cantar sol, t'agrada cantar més acompanyat, amb aquests tipus de formats de concert que fas molt íntim? Sí. Sí, què? Més sol o acompanyat? Normalment toco sol, però m'encanta tocar amb gent. Com, perdona? Normalment canto sol... És que tinc l'otorrino, que no el sento bé. Sí. Però m'encanta tocar amb gent. Sempre vas amb una guitarra penjada. Sí. Sempre, però a tot arreu no l'abandones mai? No, normalment toco amb guitarra o piano. Escolta, i què et sap més greu? Oblidar-te el mòbil o la guitarra? Perquè ara hi ha mòbils que tenen una aplicació de guitarra, amb la qual cosa ja tires. No. Sí, no l'heu vist, que hi ha una i-guitarra? Prefereixo deixar-me el mòbil. Ah, sí? Sí. Igual et truquen per fer un bolo, i clar, i és... Sí, però si no tinc guitarra tampoc el puc fer. També és veritat. Clar, és més fàcil sortir amb guitarra que no amb el piano de casa, no? Sí, això és veritat. Sí. Sí. Escolta'm, els teus caps de setmana són extraordinàriament intensos, musicalment parlant. Ara sí que ja no parlo de sexe. Bueno, perquè tu no vols. Veiem un vídeo dels teus caps de setmana habituals. El vídeo ve ara. Voy a grabar una noche de sábado cualquiera. Bueno, vamos a direccionar al primero. Ahora vamos de camino al siguiente. Vale, pues ahora queda un tercer sitio. Noche las estrellas me acompañarán. Gusta la gente así en casa. Fantàstic. Dissabtes absolutament intensos, absolutament. Això és una petita prova del que fas habitualment un cap de setmana. No és un cap de setmana, són molts. Bueno, cada setmana. Estupendo. Escolta, vas vendre 200.000 còpies d'un tema que és mític per tu. Ben pro e veras. Sí. M'ho desenvolupes això una mica, perquè vendre 200.000 no està gens malament. Bueno, això ho vam fer perquè havies de vendre 200.000 còpies
d'una cançó per tenir opció a una carrera discogràfica a gravar el primer disc. I vas gravar les 200.000? O tu estaves pendent de 144.000, 160.000, 101... Com va això? És que jo no sé com funciona. M'ho van dir i jo m'ho vaig creure. 200.000? Sí. Escolta, pots entonar la tornada de Ben prova i veràs? Que la faci? Sí. Ben prova i veràs que en la vida todo es empezar a caminar. Ja. Va, sents una mica... Entenc que en aquell moment sigui una mica sense la guitarra, que la tens allà, perquè al costat... Estàs una mica com orfe, no? Sí. Ostres, et sent... Falta una germana, un acompanyant. És raro. Escolta, ara, si parlem d'aquesta edició de OT, sí. Parlem abans de l'extraordinària audiència, més d'un 30% aquest passat dilluns. Mm. Tu, quan ho vas començar a veure, sí. I, bueno, va, a veure què hacen estos... Pensaves que tindria el boom que ha tingut ara? No ho pensava, però clar, sí que és cert que ha passat molt de temps i que han fet una... Crec que han escollit gent tant com per fer el programa com per participar. Professors i participants. Sí. Que estava tot molt bé, molt ben pensat i que havia de sortir bé, també. Ah, clar, bueno, això és un gran què. Segurament els de OT2, torno una mica enrere una altra vegada, els sí. de OT2 ja veieu, ja sabíeu el que va passar amb la primera edició, aquell Exacte. Boom quan va sortir el Bisbal, aquell de Cantàbria, com es diu? El Bustamante. Bustamante, el de Cantàbria. Bustamante, Rosa... Clar, ja anàveu una mica preparats per dir, ens veurà molta gent. Algú va sobreactuar? Sí. Sí, eh? Sí, jo crec que sí, que inconscientment saps el que passarà fora i sí. Passa que sí que és cert que quan... Sí. és que això acostuma a passar, eh? Sí. Saps el que passarà... Perdona. Sí, perdó. Hola, què tal? Sí. Et vull presentar a un extraordinari crític musical. Ell és Wolfgang Amadeus. El seu cognom? Què? Wolfgang Amadeus Naranjito. Vale? Molt bé. Què ens vol explicar? Sí, no, ja, sí. Ens vol explicar alguna cosa, ja que surt aquí al Joan Tena? Com? Què? Què? Que si ens vol explicar alguna cosa! Que quan va durar la gala? Curta. Sí. No, molt curta la gala. Tres sí. hores i mitja... no vaig mirar el rellotge, eren tres hores i mitja, tres hores i quart... Sí. Vull dir curta, però això... És que això ja ho sabem, com la gala dels Goya, que és avorrida. Clar. Ja ho sabíem abans, ja ho sabíem. Clar. Però és que els putes ho fan expressament. Per favor, per favor, parli bé. Ho fan expressament. Parli bé. Després treuen el muntatge del director sí. I ho peten. Els putes ho peten. Vale, per favor, que no cal parlar. No cal parlar amb aquests termes. Vale. No cal parlar. Vale. No digui peten. Vale. Escolti una cosa. Vale. Una cosa. Vale. Ens vol explicar... Un moment. No és fàcil conduir aquest tràiler, eh? Els patos ho peten. Ara. Volia dir això, els patos ho peten. Ens vol explicar les tres claus d'aquesta edició de OT17? Efectivament. A mi, sí, m'encanta la pasta, els espagueti, concretament, amb quicos. Ja, sí. Amb quicos m'agrada molt. Intento que la pasta no sigui al dente, perquè tinc malament les dents i se'm trenquen les dents. Però m'agrada molt. De vegades he provat també, us recomano, Joan, t'ho recomano, no sé si has provat mai, està el bocata de calamars i està el bocata de musclos. Però, escolta, creu-me, com els espagueti amb quico, no hi ha res al món. Perdoni. No hi ha res. Però no parlem, sisplau, no. de la meva vida privada, no, perquè és crec que no parlem de la vida privada, és que m'acabo de donar compte de les seves espardenyes i mitjons de tenis que són diferents, diguem-ho, diferents. Feia temps que no les veia, sincerament. Sí, però... és que no sento molt bé, però t'estic llegint els llavis, Parles de les meves espardenyes. Vale, sí, no, sí. Parlava, però ja està. Les meves espardenyes, ja està, perquè ja està, em ja puc està. Desplaçar, vés allò, en plan, vaig així, ja pel món, ja està. Saps? Sisplau, que anem malament de temps. Vaig netejant, sí. I a més senyor a més... Naranjito, senyor Naranjito. Senyor Naranjito.
Senyor Naranjito, ja, ja. Anem als tres apunts. O oh. Dos. Mira. Sí. Senyor Naranjito, sí. Anem als tres apunts, sí. Sisplau. Bé, ràpid. M'agrada molt que em facis aquesta pregunta, Sergi, sí. Perquè... són dos... A mi m'agradaria destacar dos moments importants... Sí, fem-ho ara. De la gala. Sí, un va ser quan la Rosa López, quan la Rosa d'Espanya, no?, sí, a la gala de l'altre dia, sí, va valorar la feina de l'Aitana. Sí, sí, sí. Sí, anem a veure-ho. Charlie, posa el volum fort perquè no hi sento bé. Yo hace 16 años estaba en esa situación y para mí ahora estar aquí... Solo te voy a decir una cosa. Hubo una persona que desde esta posición me dijo, por hacerme sentir mejor y por darme seguridad, me dijo, tú para todos los españoles serás Rosa de España. Fue el grandísimo Alejo Estivel. Un besito. Y yo para mí, me voy a levantar y todo. Tú eres Aitana la Espartana. Sí, sí. Ho heu sentit? Sí, sí, perquè jo no ho he sentit, però sí. Ho ha dit, no? L'hem sentit. Aitana l'Espartana. Aitana l'Espartana. Sí. Un moment, sí. La teva opinió d'Aitana, aquesta nena que sembla de dibuixos animats. Sí, canta molt bé. Canta molt bé. A mi és una dels participants que més m'agrada, també. Un prodigi aquí. Però tu t'imagines que guanya la Maia i surt l'Aitana en allà i li diu a la Maia... ¡Esto es Esparta! ¡Espartanos! Com en la pel·li aquella, com es deia, aquella pel·lícula... És una pel·lícula que té un nom de cotxe antic. El... 850. Això, 600. Molt bé, 600. Escolti. Sí. Segon apunt. Efectivament, sí. Jo us recomano que proveu els espagueti amb quicos. El que passa és que quan els menjo, els espagueti amb quicos, estic 6 hores vomitant. Molt bé, ja. És desagradable. Entre 5 o 6 hores, no miro mai el rellotge perquè no puc, perquè estic vomitant, però va... Vale. Hi ha gent a punt de sopar. Segon vídeo, si és tan amable. Sí, no, doncs... M'agradaria destacar també, no sé de què m'estàs parlant, però m'agradaria destacar un altre moment, o sigui, el gran moment, no?, de la gala, o sigui, la gran pregunta que es feia tothom a casa, no?, que era qui dirà el nom de la guanyadora, o sigui, serà la Rosa López, serà el presentador, seran els tots dos alhora, vull dir, Hitchcock, vull dir, era un aficionat al costat del misteri que hi havia, sí. Aquell suspens que hi havia en aquell moment en el plató, no?, vull dir, d'aquell momentasso, no?, de qui ho dirà, no?, ho voleu veure? Sí, clar. Sí, ja queda una passa un vídeo. Doncs, Charlie, sisplau, posa el vídeo. Jo ja l'he vist abans. A ver. ¿Cómo miro esto yo sin que me vea nadie? Aquí. Rosa, vente conmigo, pero sí. Lo decimos los dos a la vez. Venga, vale. Los dos, no, os lo digo yo. Pero no te adelantes. Como quiera. Bueno, vale, lo digo yo. ¿Tú? Vale. Pero tú, y tú luego das el... Nos repartimos. Venga, vale. Ya no. No, vente aquí. Y el concursante más votado, dilo, y que, por tanto, es el ganador... de OT 2017 y consiga así el premio de 100.000 euros con el 46% de los votos. Es... ¿Lo digo contigo o no? ¡Jope! Que me tienes atacado. Te tengo atacado. No sé. Vamos. ¡Aitana! ¡Amaya! Això ho vam veure moltíssima gent. Què et sembla Amaya com a guanyadora d'aquesta 17a edició? Perfecte. Bueno, de fet, de la gent que va participar, a mi i a casa és la que més els agradava, també. A mi, francament, també. Aquesta i l'altra noia. Gràcies pel teu anàlisi, senyor Naranjito. Pot marxar. Molt amable. Gràcies. Espectacular. Per cert. Sí, per cert. Roberto Leal. Bueno, jo ho dic després perquè això és un no parar. Ui. Sí, és tan amable, Joan, si és tan amable. A ver, boludo, que pesa mucho. Perdoni, el seu... Ui. Pesa molt. El seu nom és que sembla... Yo ya lo dije, yo
Yo ya lo dije. Sí, però el seu... Yo ya lo dije, no me hicieron caso. Melissa, yo ya lo dije. El seu nom, sisplau. Yo, Melissa. Pero ¿cómo? Sí. No, ¿no me conoce? Sí, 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 sí. Ya. Sí, sí. ¿Cómo me llamo? No Melissa. Melissa, ¿tú me conoces? Sí. Melissa, la pitonisa. Sí. Mira, pará. Sí, sí. Melissa, la pitonisa. Melissa, la pitonisa. Molt bé, sembla, sí. Però sí, sembla, tengo... sembla Marisa Medina. Jo ja sé de què parlo. Yo ya sé de qué parlo. ¿Quién es ella? Venga, va, yo sé. Bueno, dale, ya. Yo, todo el mundo me conoce por el Eva, Melissa, la pitonisa. Bueno, si no acierto una mierda, al menos te doy risa. Ese es mi lema. Bueno, dale. Ven jugar. Bueno, trae la bola. Bueno, vale, ya. Yo ya lo dije, yo ya lo predije, nadie me hizo caso. Compta que... La muchacha esta... ¿Qué muchacha? Amaya. Yo lo dije, vos ganás. Y nadie me hizo caso. Sí, yo sí. Lo dije. Vale, eso es. Desde que era chiquita y corría por la pampa, yo dije, esta nena va a ganar. Sí, sí. ¿Ya? Va a ganar Operación Triunfo. Pues ya la conocía usted a... Yo la conocí desde chiquita. Ahí estaba en la pampa, corría por las cataratas de Iguazú. Caray, sí que... Saltaba y ya saltaba por las cataratas y yo decía, no... ¿Qué haces saltando? Cantá, que es lo tuyo. O sea, Ainhoa es argentina, ¿no? Esa. Ah, vale. Bien, pero ahora voy a adivinar el futuro de Amaya. Amaya. ¿Bien? Sí, bien. Correcto, está bien. Sí. Correcto, bien. Vamos a ver. ¿Qué? Ahí está. Ya lo veo. 12 de mayo. 12 de mayo, Portugal. Ahí está, final de Eurovisión. 12 de mayo, es verdad. 12 de mayo y el país ganador es... Es... España. España, oh. No. Oh. Ah, un momento. Joder, qué fuerte, Alfred, qué fuerte. No me puedo creer, súper fuerte. De verdad, en serio, no me lo puedo creer. ¡Sal de ahí! Bien, vamos ahí, más, hay más información. Estaba aquí Amaya o Aitana, Amaya. Amaya estaba aquí, ¿eh? Vamos ahí. Ahí está. 22 de septiembre. ¿Eh? Ahí está, Nueva York. ¿A Nueva York? Sí, dale. La final de los premios... Los Grammys latinos. Los Grammys. Ahí está. Y la ganadora es... ¿Qué? Amaya. Amaya, una otra vagada. ¡Oh! Bien. Joder, qué fuerte, de verdad, qué fuerte. Hostia, Fred. Joder, lo siento, perdón. No sé, es que me metí muy fuerte. Vamos a ir más, echarle más cosas. Está aquí dins, mira, el 21 de junio de 2021 en el Hospital San Pau. Ahí está, el bebé más lindo es de Amaya. Joder, qué fuerte, este está al culo ya de ganar todo. Sí, te gano. Alfred, Daniel. Ahí está, más cosas. ¿Se ve más cosas? Sí. Se ve un asilo, ¿sí?, que se llama Ojalá la operación sea un triunfo. Ah, claro, un asilo. 2098. Yo ya no estaré. ¿Quieres, ¿no?, que mire tu futuro 2098? No, mejor que no. No. Bueno. Ya es. Bueno, vamos a ver. ¿Estás muerto? Ya. Es bella venir. Ahí está. ¿Y quién ha ganado el bingo? ¿Se canta el niño? ¿Quién son la niña bonita? ¡Ganó Amaya! Estoy hasta los huevos. Es que vos estás. Se cortó la comunicación. Ya podés marchar amb la taula. Si vos ya podés marchar, gracias. Tienes que traer una bola más mejor, esta bola. Sí, no, mejor esta bola. Sí, no, ya. Gracias. Gràcies, pot marxar, molt amable. Gràcies. Se'm porta la bola, sí. Vingui. Hola. Hola. Joantena, que estava veient aquest vídeo teu del dissabte qualsevol i he pensat que per què no fem aquí un divendres qualsevol? T'apunta? Sí, de fet avui és divendres. Vine a l'escenari. Sí, clar, bé. Agafa la guitarra, tu mateix. Ho farem de la següent manera. A la pantalla aniran apareixent rètols de diferents locals, vale? Vale. Tu vas tocant una cançó i quan surti un rètol d'un altre local canvies a un altre. Molt bé. Jo t'aviso, vale?
Comences quan vulguis. Locals coneguts, eh? Locals coneguts de Barcelona, de Catalunya. Molt bé. Endavant, primer local. Endavant, primer local. A lo millor si ho dic més. Endavant, primer local. Mira, el tenim aquí. Luz de Mas. A menudo me recuerdas. Canvi de local. Ah, aviam. El proper és... El proper... És aquest. Home, hauria de ser més... Pim. Mas Matat. Mas Matat. Dame una cita, vamos al parque. Canvi de local. Harlem Mas Club. Ah, no està malament, eh? No està malament. A veure, espera. Molt bé, ha sigut un gran intent. Gràcies, Joantena. Gràcies. Molt bé. Jo crec... Tinc uns 34 rètols més, però crec que ho deixem aquí, eh? Sí, no, els podrem fer, però més tard, més tard. Després, quan moltes faci gràcies. La, quan faci la pel·lícula de la 2, ho podem fer. Joan, seria injust. Seria injust per part nostra, sigui el Mas Matat, el Luz de Gas, sigui el local que sigui, sí, que marxessis sense dedicar-nos una cançó del teu darrer àlbum, del teu darrer treball, que està a punt de sortir i estàs treballant, de fet, que es diu Busca tu luz. Busco una luz. Busco una luz, és el que em passa a mi quan truco a Endesa. Busco una luz. Busco una luz, el tema principal. D'acord? És un regal per tots vosaltres, per nosaltres, per els espectadors de Televisió Espanyola, que ens dediquis a aquest tema i que escoltem amb molt de respecte i tranquil·litat. Quan vulguis. Gràcies. He buscado tanto, que ya me he perdido. Dudo que lo sepas, ya no sigo el hilo. No estará de más siga contando, me sirve, me dota de fe. Hoy me guiaré por todas las cosas que hacen que me sienta bien. Busco una luz, es lo que me anima a seguir. Y al mismo tiempo apaga este rencor, quema mi piel y no me interesa sentir. Si el odio me provoca dolor, si el odio me provoca, cada cual elige. Toma su camino. Siempre hay un destino. Nadie lo predice. No pienso tirar toda mi vida por noches que no entenderé. Hoy me moveré por todo buen gesto, por cada momento de sol. Busco una luz, es lo que me anima a seguir. Y al mismo tiempo apaga este rencor, quema mi piel y no me interesa sentir. Si el odio me provoca dolor,
busco una luz. Es lo que me anima a seguir y al mismo tiempo apaga este rencor. Quema mi piel y no me interesa sentir si el odio me provoca dolor. Busco una luz, busco una luz. Bravo, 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 bravo. Gracias, Antena, una abrazada. Aquest programa es diu Programa Inesperat. L'única cosa, que sabíem que era espera de que sabíem que havia de passar és que ens has regalat la teva humanitat, la teva simpatia i el teu respecte i talent musical. Gràcies, Joan Tena, gràcies a l'equip del programa. Fins la setmana que ve. Adeu i gràcies. Bon dia.